Temps ara pels esports, l'associació esportiva Ramassà i el Bellavista Milan jugaran aquest vespre a la final del trofeu Ajuntament de les Franqueses de Futbol. El Ramassà va aconseguir la classificació ahir després d'imposar-se al Corró d'Amunt per 2-0 i el Bellavista va guanyar a les Franqueses. Associació Esportiva Ramassà i Bellavista Milan es veuran les cares aquesta nit a partir de les 10 en la final del 13è trofeu Ajuntament de les Franqueses, Vila Europea de l'Esport 2024. L'equip ramassenc va aconseguir la classificació després d'imposar-se al Corró d'Amunt per 2-0, amb gols de Juan, el 10 de la primera, i després d'aprofitar un error defensiu rival, i de Sergio Flores, el 20 de la segona, de penal. Bueno, s'ha salido un partido bastante completo. Era lo que pedíamos, sobre todo en mucho juego, porque es lo que íbamos entrenando desde inicios de pretemporada. Todo, sobre todo tener nuestra identidad, no adaptarnos tanto al rival, que el rival se adapte a nosotros, y lo hemos conseguido. Hemos tenido muchas ocasiones, podríamos haber quedado con un resultado más amplio, pero bastante contentos y satisfechos con el trabajo hecho. Ramassà i Corró d'Amunt van disputar la primera semifinal d'aquesta 13a edició del Trofeu Ajuntament, un torneig que tradicionalment serveix com a preparació per l'inici de la temporada. Una nova campanya que amb dos equips afronten el mateix grup de quarta catalana. Bueno, a ver, obviamente sí que piensas en que lo tiene, es un rival de la temporada, pero como estamos en pretemporada y aún queda mucho por trabajar, tampoco nos queremos centrar ahora en los partidos que haremos contra Corró en temporada, ya tendremos tiempo para preocuparnos sobre eso y nada. Estamos contentos porque bueno, tener siempre al Corró, porque como tenemos una rivalidad bastante fuerte, pues nos gusta y se juega buen fútbol. La pluja va ser la protagonista indiscutible de la segona semifinal. A la mitja part, i amb l'empat a 0 al marcador entre Club de Futbol Les Franqueses i Bellavista Milan, un xàfec intens va deixar impracticable el camp en 10 minuts i va obligar a la suspensió del partit. El guanyador es va decidir a sorts, després que així ho decidissin els responsables del torneig, del Patronat Municipal d'Esports i els dos clubs implicats. La fortuna va somriure al Bellavista Milan, que serà el rival del Ramassà a la final d'aquesta nit. Els ramassencs es creuen capaços de, com a mínim, competir amb qualsevol. Bueno, ya sea el Bellavista o las Franquesas, el año pasado ya creo que jugamos contra las Franquesas y hicimos un buen partido. Obviamente perdimos el partido, pero salimos bastante contentos porque luchamos mucho y dimos bastante la cara para ser un equipo de cuarta catalana. Des de 8:45 de la nit es disputa la final de consolació entre Club de Futbol Les Franqueses i Corró d'Amunt, mentre que la final entre Ramassà i Bellavista Milan tancarà aquesta 13a edició a partir de les 10 de la nit. Qui no ha participat en aquesta 13a edició del Trofeu Ajuntament de les Franqueses és el Club Esportiu Llerona, que avui ha emès un comunicat per explicar els motius que l'han portat a renunciar al torneig de les Franqueses. Segons aquest comunicat, la seva absència és reivindicativa, ja que consideren que l'Ajuntament no ha respost les seves demandes sobre el camp de futbol municipal de Llerona. Segons diu el club, aquestes instal·lacions han quedat obsoletes i necessiten manteniment i reclamen l'execució de la tercera fase del pla de remodelació de la instal·lació, on hi ha projectats nous vestidors i un nou camp de futbol 7. Parlem ara d'handbol perquè el Fraikim Balonmano Granollers compta aleshores per tornar a entrar en acció a la EHF European League. Avui han fet el penúltim entrenament abans del partit de tornada de la primera ronda classificatòria. Jugaran aquest dissabte a les 5 de la tarda al Palau d'Esports de Granollers davant del Kristiansand suec. Els de Rama es troben en una posició immillorable per classificar-se per la fase de grups amb 3 gols de renda del partit de Suècia. El Fraikim Balonmano Granollers compta aleshores per tornar a entrar en acció a la EHF European League. Els granollerins han realitzat avui el penúltim entrenament de la setmana abans del partit de tornada de la primera ronda classificatòria, que jugaran dissabte a les 5 al Palau d'Esports davant del Kristianstad suec. Els de Rama es troben en una posició immillorable per classificar-se per la fase de grups, després del més 3 del partit d'anada a Suècia, però no volen sentir a parlar de res més que no sigui guanyar aquest dissabte al Palau. L'autocomplaença i la relaxació estan prohibides. Nosaltres pensem que s'ha de guanyar un partit, que aquest és el partit que queda i que s'ha de guanyar.
tenim experiències passades que tampoc els vull recordar massa en els jugadors, però que fa que un més 3 no és una diferència significativa, i més amb un equip doncs, que et pot anar guanyant, com ens va passar en el partit d'anada durant la primera part, i que al final doncs, s'ha de pensar en un partit doncs, de 60 minuts que s'ha d'intentar guanyar en aquest període i ser el màxim de responsables amb aquesta situació. I és que el rival no és senzill. Ja ho va demostrar a l'anada, on en moltes fases del partit va portar la batuta en el marcador. Els suecs van acabar quarts a la Lliga, a 8 punts dels campions, el Sävehof, tot i que coneixen prou bé les mels de l'èxit a la seva Lliga, on han aconseguit diversos títols, el més recent, la temporada 2022-2023. Rama i el seu cos tècnic han estudiat a fons el rival d'aquest dissabte. Tenim l'avantatge de que penso que els hem pogut estudiar bé des de ja fa dies. Vull dir, hem pogut aconseguir tots els vídeos. El Nacho també ha fet molt bona feina en quant a l'anàlisi de l'equip, i penso que una de les coses bones que hem tingut és que hem estat molt bé a l'hora de detectar què feien, no? Penso que hem de seguir amb aquesta situació, intentar detectar a veure per on poden canviar, si és que volen canviar, però encara que no canviïn res, és un equip que és molt efectiu, que tenen molt bon llançament en proximitat, que tenen molt bona, diguéssim, primera arribada de contraatac i segona, i al final hem de fer un partit gairebé igual de seriós que el primer, que la nostra porteria pari, i després si podem intentar minimitzar algun error en atac, com ens va passar en el partit d'anada, doncs encara millor. Un partit vital, a tot o res, que arriba just al principi de la temporada regular. Un hàndicap que els granollerins es prenen en filosofia. Sí, en el moment que ho saps i que comences la temporada, doncs és una mica d'estrès a l'hora de pensar, ostres, has de tenir l'equip molt ben preparat per d'aquí un mes, no? quan vam començar la temporada. Un cop arribat ja a aquestes alçades, estem en competició, estem en eliminatòria, estem en una, crec que, bona situació, o almenys per acabar de disputar-la, i una de les coses bones també és que començarem la Lliga a un alt nivell competitiu, no? A partir d'aquí, tant de bo passem l'eliminatòria, ens podem classificar i comencem la Lliga doncs, pensant que ja estem classificats per Europa i comencem la Lliga amb garanties. Antonio Rama podrà comptar amb tota la plantilla a excepció de Sergi Franco i espera tenir també el suport del jugador número 8. L'afició granollerina ha de ser una de les claus de la classificació del Fraikin per la següent fase de la EHF European League. Bueno, és superimportant. O sigui, al final nosaltres sentim molt el caliu de la gent, necessitem que la gent vingui, que ens recolzi. Vull dir, al final sabem que l'infern hi serà, que l'infern apretarà, tant de bo encomani doncs, tota aquesta il·lusió que tenen i aquest cridori que fan doncs, a la resta del Palau. Tant de bo omplim, vull dir, és que al final necessitem que la gent vingui i pugui gaudir amb nosaltres aquest partit per poder gaudir-ne més, no? Al final és molt sucós el fet de que més o menys ja sabem quins equips poden venir en competició europea i això encara ho fa més atractiu. Dissabte a les 5 de la tarda el Palau d'Esports ha de ser un infern granollerí. L'afició ha de portar volandes a l'equip per poder gaudir com a mínim de 6 partits europeus més aquesta temporada. El 3x3 de bàsquet és una disciplina esportiva relativament nova que ha tingut una autèntica explosió aquest estiu amb els Jocs Olímpics de París. És una disciplina que es practica a casa nostra de la mà de 3x3 Academy. La 3x3 Academy, amb seu a les Franqueses i Lliçà d'Amunt, ha realitzat aquest estiu un tour europeu que li ha deixat un molt bon gust de boca. A banda dels resultats, que han estat immillorables, l'experiència competitiva a països com Itàlia, Alemanya o França és clau per l'evolució dels seus equips. Nosaltres, com a 3x3 Academy, el que fem des de ja fa anys és promocionar el bàsquet 3x3 i, a part d'entrenar, el que volem és proporcionar als nostres jugadors experiències atractives. I creiem que aquesta proposta d'aquest any, que és un tour per Europa per jugar diferents competicions a diferents països, era la intenció que teníem des de principi de temporada i ho hem aconseguit fer participant en les finals nacionals dels tornejos d'Itàlia, de França i d'Alemanya. Un tour europeu que els ha portat a guanyar l'Open de França amb el quartet júnior femení i aconseguir-hi també la tercera posició masculí. A Itàlia, en el campionat italià de 3x3, també s'han alçat en victòries tant en masculí com en femení, mentre que a Alemanya, al mes de juliol, es farien amb la victòria al torneig de Mainz. Nosaltres, en les tres finals que hem participat,
Cal dir que en dues d'elles havíem fet les fases prèvies per classificar-nos, tant a França com a Alemanya havíem fet les fases prèvies i a tal, ja estàvem convidats com a únic equip estranger participant per anar directament a la final. I la veritat que ha sigut un èxit, sobretot a la competició italiana. Vam participar amb dos equips de categoria U17 i vam quedar campions amb les dues categories, tant amb nois com amb noies. I a la competició de França vam participar amb equips de categoria U18, a la que és considerada la millor competició a nivell europeu, i vam quedar campions amb les noies i tercers classificats amb els nois. Un 3x3 Academy nascut per fomentar aquest esport entre els més joves i aconseguir que a poc la gent del bàsquet s'interessi per competir en aquesta disciplina. Nosaltres com a 3x3 Academy tenim molt clar que una de les nostres tasques principals és la promoció del 3x3 i el fer créixer l'esport i formar a les noves generacions. Evidentment hi ha una part competitiva en la majoria d'edats, però nosaltres estem focalitzats en ensenyar a jugar aquelles noves generacions que ja tenen certa experiència amb el bàsquet o inclús algunes que no i volen adentrar-se en aquest món, començant a explicar pels bàsics i arribant amb aquests equips U18 a tasques més de rendiment. Un 3x3 que des de fa 8 anys és esport olímpic. A Tòquio es va estrenar amb èxit, però ha estat a París, on aquest esport ha donat un salt de qualitat. Jo crec que els Jocs Olímpics han esdevingut un impuls. És veritat que és la segona edició que el 3x3 és olímpic després de Tòquio, però crec que aquí a Espanya aquesta edició ha tingut un impacte molt més gran al participar-hi la selecció espanyola femenina i sobretot en aconseguir l'èxit que han tingut amb la medalla de plata. Nosaltres confiem, jo crec que això és una onada que ja no té marxa enrere, que ja estava creixent cada vegada més, però que això no faci sinó accelerar aquest procés de visibilitat, sobretot en el 3x3, perquè crec que tota la gent i l'experiència ens diu que tota la gent que ho prova s'enamora i li agrada, i la gent que el consumeix i que el veu per la tele o per les xarxes també li agrada, però potser no prou de gent el coneix encara i crec que això ajudarà. L'èxit de la selecció espanyola femenina a París 2024 ha servit per donar a conèixer encara més un esport que a poc va agafant el seu lloc també a casa nostra. I la feina de clubs com el 3x3 Academy és clau perquè més i més gent conegui i gaudeixi d'aquest espectacular esport.